I fa uns pocs mesos que la política no tenia que ser un modus vivendi per als polítics. Quan el poble va elegir fa pocs mesos per persones que ara estan a l'equip de govern que una persona que tingués un treball havia de viure del seu sou perquè l'Ajuntament no havia de cobrar perquè per això estaven els tècnics, o també quan fa uns pocs mesos ens van dir que els assessors eren una figura prescindible perquè la despesa que suposava un assessor podia ser invertit en qüestions socials. Quan tot això va passar, el poble, el 24 de juny, se'l va creure i li va donar 5 regidors a Podem. Ahir, lamentablement, i mira que hem donat idees, coses en positiu, des del dia 13 de juny vam veure que lamentablement per part nostra la decepció va ser molt gran, més que res perquè vam veure que tot allò de la nova manera de fer política que volien fer des de l'equip de govern se va diluir en azucarillos que diuen. És més, se va recurrir a mitges veritats o a mitges mentires. En el tema de regidors que cobrarien, i és un tema que, francament, després de repartir aquests fulls abans de començar el plenari, en tota una projecció a la pantalla, en un projector, no, tot molt bé, tecnologia apunta, que això està molt bé, la veritat, vam veure que no es comptava tota la veritat, i la veritat no és que un regidor vagi a cobrar 1.090 euros o 1.100. La despesa que suposarà cada mes, cada regidor de l'equip de govern, perquè és el que amollarà l'Ajuntament cada mes, se'n va vora els 2.000 euros. Vull dir, no val a dir que són 1.100. Si hi ha que dir que allò que se li paga en brut, allò ho amolla l'Ajuntament. Després ja quan lleven al regidor de turno ja és una altra història. I la despesa de seguretat social se'n va a 2.000 euros. Per això que penso que a més se li dona unes regidories que penso que tenen uns tècnics qualificadíssims. Vull dir, turisme mateix, tècnics qualificadíssims. Podem anar també a urbanisme, on hi ha tot un equip de gent altament preparat i així podríem parlar inclús també de participació, que tampoc acabem d'entendre de veritat perquè ha de tindre un sou fixe. I el lamentable de tot és que allò que fa uns mesos era una doctrina revolucionària, ara ahir va una defensa de l'estat de benestar. Però és curiós, és que quan un està en política, i ja porto uns anys en això, en oposició i fora, t'adones compte que una cosa que guanyes a cap dels anys és un ric vocabulari, no? Aleshores, arribes a la conclusió que tot és demostrable argumentativament, però la veritat que ahir vam veure és que aquest equip de govern costarà una pasta a tots els vinarossencs. I a més, un equip de govern que ha promès plans d'emergència social, que encara no han vist per cap lloc, l'únic que han vist és un pla d'ocupació. Ahir, 5 regidors col·locats. I que a més, gràcies a aquesta aportació a l'estat de benestar, que no només és de seguretat social, sinó que també ve per l'IRPF, veurem que aquesta gent, quan deixen de ser regidors, és a dir, de fer un servei públic, seguiran cobrant de l'atur. I això ens pareix que ha estat un engany. Ara mateixa, personalment, penso que Podem a Vinaròs és una arma d'engany massiu, però encara ens preocupa moltíssim més és aquesta part d'una certa comoditat. Això serà la legislatura de la comoditat, perquè inclús ens diuen que el plenari serà a les 7:30 per poder conciliar la vida laboral i familiar dels regidors. A veure si ho entenc. Si és un servei públic, si l'acte més important en l'activitat política cada mes és el plenari, el que s'ha d'intentar és conciliar l'aspecte que fa referència al poble. És a dir, quin comerciant el quart dijous de cada mes, a les 7:30 de la tarda, podrà vindre a la sala de plenaris. O quin comerciant, per exemple, podrà enxufar la tele a les 7:30 de la tarda. Ningú. Només se pensa en la comoditat dels regidors, perquè com tenen fills, han de cuidar, han de fer això, han de fer allò. Bueno, qui es presenta a polítiques voluntàriament i sap les seves circumstàncies personals. El que no podem pretendre és canviar les regles del joc i pensar abans en ells que no en la gent del poble que igual vol assistir al plenari va fer preguntes i que no podrà assistir perquè estarà treballant, o de gent que senzillament ho veurà en directe per televisió i que no podrà perquè acaba d'arribar de la feina, perquè fa el seu sopar o circumstàncies mil. És a dir, una opció revolucionària no acabo d'entendre com pot pensar abans en el seu melit que en la resta del poble. I una altra cosa que també ens va sorprendre moltíssim ahir i va ser el tema de que vam veure que a part de canviar aquests arguments es van oferir la possibilitat al govern silenciós que tenien davant nostre de que expliqués cada un d'ells des de la perspectiva del seu partit per què havien optat per un sou i no per una assistència. I entenc que són tots majors d'edat, vull dir, allí hi havia 3 número 1
punts de llista gent que portava un projecte de ciutat. Jo mateix els vaig dir que expliquessin cada un d'ells. Era tan fàcil com aixecar la mà i comptar, doncs jo vull cobrar-ho perquè sí. Només em dia això, però evidentment era perquè sí, però això no se pot dir en un micro. Però almenys esperaven per part d'ells que no s'amaguessin detrás de l'alcalde que tenia que parar tots els cops justament i estratègicament l'alcalde, que és l'única persona que entenem que sí ha de cobrar un sou. Aleshores, el que ahir vam veure no ens va agradar gens. Que podran fer moltes coses, efectivament, podran fer moltes coses perquè hi ha molta cosa per a fer. Però la primera que han fet no ens ha agradat gens. I un tema que ens preocupa moltíssim és la intolerància a la crítica, que ho han vist a nivell estatal, ho han vist a nivell del País Valencià, ho han vist a tots els nivells. Per amagar les seues vergonyes han recurrit a la tàctica de «i tu más», perquè això que van repartir ahir és l'argument de «i tu más», que és una cosa que ells a totes les tertúlies de la campanya electoral van dir que això mai ho farien. «I tu más» comparant sous, ficant en algun moment sous bruts, no ficant sous bruts, ficant els nets, senzillament per tapar les seues vergonyes. I parlant de vergonyes, a mi em va caure la cara de vergonya quan veia que l'alcalde de l'Acció Revolucionària el que feia era començar a comparar-se en altres ciutats. No, tu has d'obrar per lo que és la teva ciutat, no en comparació amb les altres, perquè ja ficats comparat amb Barcelona. Ada Colau cobra 2.200 euros al mes. Pues seguint esta regla, els milions d'habitants que té Barcelona podríem dir, fica't un sou proporcional. Però no ho farem, perquè nosaltres hem de pensar en Vinaròs, però buscar excuses en altres pobles a mi em va produir vergonya aliena. I l'espai que ha designat els grups municipals al diariet, en el reglament que ja vigent, que ningú ha canviat, ens volien censurar aquesta setmana. I a més, en un argument absolutament, no sé, d'una altra galàxia, perquè jo aquí en aquesta galàxia no ho entenc. Sobre aquest tema ara vos parlarà Ramon Arell, que ha estat vinculat al diaret. Aquí a Acord Ciutadà teníem una reunió. El representant del nostre grup al Consell de Redacció del diariet, Ivan Palacio, va arribar tard i es va trobar en que s'havia pres una mesura per part del Consell de Redacció, auspiciat per l'alcalde de Vinaròs, nou director del diariet, en el que això no se podia publicar, perquè això no era publicable. Tots sabeu quina ha sigut la forma d'enviar els nostres continguts al diariet a part aquesta tercera part de pàgina que ens toca tingués, com a mínim, un cop de vista fàcil i que la gent ho entengués a la primera. Això resulta que, segons se mos diu en un correu electrònic des de l'adreça del diariet, reunit dimarts al Consell de Redacció del Semana i Vinaròs, s'ha acordat que en l'apartat d'opinió reservada als partits o agrupacions d'electors no és correcte publicar cartells o proclames. Es sol·licita a cada grup municipal que es presenten articles redactats. També es poden publicar fotografies. Això és, entenem nosaltres, un atac frontal a la nostra llibertat a disposar de l'espai que ens correspon al diariet